Els texans i tota la moda relacionada amb ells ha tornat a envair la Rambla de Gara de Terrassa. La fira d'Anima Street Life tanca la tercera edició amb molta afluència i bon nivell de vendes. A més de comprar, els assistents han gaudit de food trucks i degustacions al mercat de la independència. De cara a l'any que ve, la fira podria canviar el nom. Hola, què tal? Molt bona tarda. En parlarem més àmpliament d'aquesta fira de Nim, però també d'un altre esdeveniment que a Terrassa ha viscut aquest cap de setmana i que ha omplert la ciutat de noves tendències escèniques. El Festival TNT ha tancat la novena edició amb un 97% d'ocupació. Els espectacles de carrer i adreçats al públic infantil han provocat aquest fort increment d'espectadors. La cita també ha reunit una norantena de professionals del sector, convertint el festival en tot un referent quan parlem d'innovació teatral. I en esports veurem l'empat a zero del Terrassa Futbol Club contra la Junquera. Els de Toni Rodríguez, que surten dels llocs de playoff, continuen fallant molt de cara a porteria i no han sabut transformar en gols les ocasions que han disposat en el segon temps. I també veurem i sobretot escoltarem com ha sonat el festival Petits Camaleons, celebrat a Sant Cugat del Vallès. La sisena edició d'aquest certamen musical ha tancat amb una afluència de 6.000 assistents i les entrades gairebé exaurides. Sopa de Cabra, Macaco i Ramon Miravet han estat alguns dels grups que han pujat als escenaris per fer gaudir a petits i grans. Èxit de vendes i de públic a la fira de NIM celebrada aquest cap de setmana. Les botigues i establiments participants es mostren satisfetes de les vendes. La fira podria canviar el nom de cara' a vinent amb un objectiu més general per animar els ciutadans a comprar i sortir al carrer. Els texans envaixen la Rambla d'Egra de Terrassa. La fira d'Enim Street Life ha convocat tots els amants de la moda texana amb botigues al carrer, tallers pels més petits i ball country, una trobada on tampoc hi podien faltar les motos i els barrets. Les persones que s'han passejat per la fira han pogut comprar des de texans o sabates fins a matalassos o bé apuntar-se a una autoscola, i per a aquelles persones que han preferit quedar-se a menjar fora, la fira els ha ofert des de food trucks fins a una zona de degustació, on hi han participat algunes parades del mercat, com per exemple gamisans. Ens ha anat doncs, molt bé. La veritat és que no hem pogut parar quasi bé gens. I bueno, un èxit, la veritat és que sí. Ha anat venint molta gent, i bueno, han anat comprant doncs, tots els montaditos que anem preparant. De cara a l'any vinent, la fira podria canviar el nom, ja que l'objectiu és tenir una festa per animar la ciutadania a sortir i comprar un cap de setmana. Jo crec que això serà s'agafarà un aire més global, més que de dènim i crec que aquesta festa que ja és, que a ja la gent li agrada, que és una època molt maca per fer-la, jo crec que aquest aire més, ja només de com va ser l'essència dels texans, ja és una festa que passen moltes coses a la ciutat, com molts d'estrit, i el nom canviarà segurament, i ja que, que vingui aquí, que passi el que vulgui, no? Algunes de les botigues de la Rambla de Gara han destacat el nivell de vendes de divendres i dissabte a la tarda i també de diumenge al matí. Una de les novetats d'aquest any ha estat que les botigues s'han instal·lat dins de contenidors de grans dimensions.

I aquelles persones que no volen el model mercantilista que representa la Fira de Nim, segons els organitzadors de la següent fira, tenen altres opcions. Aquesta és la idea essencial amb la que ha nascut Fira Rebel, una alternativa a la Fira de Moda Texana que s'ha fet aquest dissabte a la Plaça Nova. Aquestes noves opcions passen per les economies socials i de proximitat, un model tèxtil no consumista i que lluita contra la pressió estètica de la moda. L'activitat central ha estat un mercat d'intercanvi de roba. A banda, s'han organitzat activitats activitats paral·leles com un taller de reciclatge de texans, una xerrada sobre la pressió estètica i una performance feminista. Posteriorment s'ha fet un vermut poètic en format de jam session i a partir de les dues s'ha servit la paella de ceps feta amb productes de proximitat. Darrere de la fira hi ha diferents grups com la xarxa de moda sostenible, Revolució Tèxtil, Casal de la Dona o Guerrilla dels Cossos i Quart Creixent, entre molt d'altres. Des de l'organització expliquen que la fira rebel també busca lluitar contra els valors masclistes i contra la pressió de les dones amb la indústria de la moda. A les anteriors edicions ens vam plantejar que fer aquesta fira a Terrassa i, i per tot el que comporta la indústria dels texans, doncs no ens agradava la idea. La indústria de la moda, en general, té un discurs molt perjudicial, en general, per qualsevol cos d'home o de dona que no sigui normatiu. Creiem que aquesta pressió per arribar a aquest estàndard és més fort en el cos de les dones. A més a més, hi ha tot un component aquí de masclisme, que a més des de la fira d'ènim es promou molt amb, amb la publicitat que han fet i amb alguns eslògans. I una altra fira que a Terrassa ha acollit aquest cap de setmana i que també ha tingut molt d'èxit ha estat el Rústic Market a Can Carbonell. El nombre de visitants ha superat les expectatives dels organitzadors. La granja escola l'Alzina. La gran afluència de públic al Rústic Market ha provocat problemes de circulació a la carretera d'accés a la zona de la Masia Carbonell i al Parc Audiovisual. Alguns conductors han hagut d'esperar quasi una hora per poder accedir al recinte o bé trobar aparcament, ja que molts visitants han deixat el cotxe a la mateixa carretera en lloc d'utilitzar les zones d'aparcament habilitades. De cara a la propera edició, l'organització incrementarà el personal per informar els visitants de les zones que tenen a la seva disposició per deixar el cotxe. Durant les properes setmanes es comprovarà si aquest esdeveniment té l'efecte desitjat de donar a conèixer la granja escola a l'Alzina, en qualsevol cas, les propostes d'activitats del Rústic Market, com les passejades en cavall, la granja d'animals, els jocs infantils, així com les parades de menjar, han atret l'interès de molts terrassencs i de l'entorn. És un esdeveniment al voltant de la granja, que pertany a Terrassa, és una explotació dins de Terrassa, eh, on tothom que hi participem i en formem part hem de ser de Terrassa, mata de peres, una mica del Vallès. No? Llavors és, és anar donant també entrada a petit artesà, gent que vingui vulgui venir a la fira a vendre el seu producte. Després d'aquesta primera edició, l'organització farà la valoració i decidirà si manté el Rustic Market el primer cap de setmana de cada mes o bé espai a més l'esdeveniment. Tot un èxit també al Festival TNT. El Terrassa Noves Tendències ha tancat la seva novena edició amb un 97% d'ocupació. Segons l'organització, s'ha incrementat la xifra de públic degut als espectacles de carrer i al TNT Kids. En total, 30 espectacles en 4 dies, 43 funcions, 12 estrenes absolutes i 6 estrenes a Catalunya. La novena edició del Terrassa Noves Tendències segueix ampliant l'oferta d'espectacles i funcions, però en guany amb una novetat destacada. L'estrena del TNT Kids, una programació de creació contemporània pensada especialment pels més petits i sembla que el públic ha respost bé a les propostes del festival amb un 97% d'ocupació dels espectacles. A més, gairebé el 50% de les funcions han exhaurit les entrades. Segons l'organització, ha incrementat la xifra de públic als espectacles de carrer i el Terrassa Noves Tendències Kids ha tingut l'aprovació del públic. Precisament, el centre de les activitats del TNT Kids ha estat el vapor ventalló amb la presència, entre altres espectacles, del Reactable, un instrument musical electrònic que ha fet les delícies dels més petits. És una taula per fer música Llavors té diferents objectes sobre que tenen diferents formes i la forma ens indica la jerarquia de l'objecte, com siguéssim. Hi, hi ha uns que fan so, uns que el processen i uns que modifiquen el comportament dels altres. Llavors hi ha unes estrelles que són globals, que afecten a tot a l'hora. Per Crius, per exemple, és molt pedagògic, perquè tu el que veus sempre és la forma d'ona real del so. Veus el camí que fa el so i veus el que passa quan poses un efecte o com canvia i dos com s'associen. La majoria dels espectacles del Terrassa Noves Tendències Kids s'han concentrat dissabte i només s'ha deixat per diumenge l'espectacle Eliseo, concert per a sis ventiladors i un sol pilot de la companyia La Màquina de Hacer Pájaros. Tots els espectacles del Terrassa Noves Tendències s'han repartit entre el dijous 29 i fins al diumenge 2 d'octubre. Un dels objectius principals del TNT és ajudar a la creació contemporània i donar a conèixer espectacles. Un d'ells ha estat Molar, de Quim Vigues, un espectacle de dansa que qüestiona les receptes estandarditzades de la felicitat i que hi hagi un patró establert sobre com sentir-se i com celebrar-les. És una estructura de moviment, al voltant de diferents imatges, diferents repersonificacions de la felicitat. I aquesta felicitat doncs, és una plataforma doncs, per plantejar-nos junts què és Molar, què és, i en aquest cas, doncs, què és la felicitat, en algun punt. Eh, i, I en certa manera és una estructura que és com un disparador eh, de la qual la, la massa, la gent... Eh, és la principal protagonista d'alguna manera. Les xifres del TNT d'aquest any són 30 espectacles en 4 dies, 43 funcions, 12 estrenes absolutes i 6 estrenes a Catalunya. Un any més, la direcció recau en l'actor Pep Pla, màxim responsable artístic del Centre d'Arts Escèniques de Terrassa, entitat organitzadora del Festival TNT. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, acompanyat dels portaveus dels grups municipals i dels membres de la corporació local, ha presidit aquest diumenge al migdia la recepció de les associacions participants a la trobada d'associacions extremenyes a Catalunya, amb motiu de les jornades de cluenda del Dia d'Extremadura, organitzada per la Federació d'Associacions Extremenyes a Catalunya. L'acte ha tingut lloc al Saló de Sessions de l'Ajuntament i ha comptat amb la presència del president d'Extremadura, Guillermo Fernández Vera, Ara, que ha signat el llibre d'honor de l'Ajuntament. Posteriorment, l'alcalde, acompanyat del tinent de l'alcalde de Cultura, Innovació i Projecció de la ciutat, Amadeu Aguado, ha assistit a la trobada d'associacions extremenyes. L'acte ha tingut lloc a la zona de la carpa del Parc de Vallparadís. L'Ateneu Sant Cugatenc oferirà més de 175 cursos i tallers al nou local de l'entitat, la Casa Jaume Andreu. Aquest divendres s'ha inaugurat el nou espai, cedit per l'Ajuntament, després que l'Ateneu no pogués continuar pagant el lloguer de la seva seu anterior. L'Ateneu Sant Cugatenc ha donat el tret de sortida aquest divendres a una nova etapa a la Casa Jaume Andreu. On seguirà treballant en favor de la cultura i on oferirà més de 175 cursos i tallers. L'entitat que actualment té més de 200 socis i un miler d'usuaris ha inaugurat el nou local acompanyada d'unes 150 persones seguir mantenint els valors que són de l'Ateneu, que serien doncs, això, la solidaritat, la sostenibilitat, la defensa de la cultura en totes les seves vessants. Nosaltres seguirem defensant que la cultura arribi a tothom, a tot arreu, i que ningú quedi enrere per poder disfrutar-la. L'Ajuntament ha cedit aquest espai a l'Ateneu després que l'entitat cultural no pogués assumir les condicions de lloguer del local de la plaça de Pep Ventura. Per nosaltres poder acompanyar l'Ateneu en aquesta nova seu, doncs ha estat doncs, no només una obligació, sinó una gran satisfacció. Les activitats al nou local arrencaran dilluns i inclouen des de tallers de cuina vegetariana a cursos de fotografia nocturna, passant per la creació de llibres desplegables, la jardineria i fins i tot el yoga. Moment ara per repassar l'actualitat esportiva i comencem amb un Terrassa Futbol Club poc efectiu que no ha pogut guanyar causa a casa a la Junquera i ha empatat a 0 aquest diumenge. Els de Toni Rodríguez han dominat el partit però no han sabut materialitzar les ocasions de gols que han tingut. A més, Borges s'ha lesionat en el primer temps i estarà més de 4 setmanes de baixa. El Terrassa Futbol Club no ha passat de l'empat a 0 contra la Unió Esportiva de Junquera a l'Olímpic i perd els primers punts a casa aquesta temporada. Els de Toni i Rodríguez han dominat el partit, però no han sabut materialitzar les ocasions de gols que han tingut, sobretot en el segon temps, contra la millor defensa de la Lliga. El Terrassa no ha sabut imposar el seu ritme en el primer temps i pràcticament no ha generat perill. Només una rematada de Raül Torres que ha marxat molt desviada. Els emportanesos, en canvi, han pogut marcar en una doble oportunitat de Joan Pons. Ortega i la falta de punteria del davanter visitant han provocat que el marcador no es mogués al el descans. Els agarencs han ofert una altra imatge en el segon temps i han estat mereixedors dels tres punts, però una setmana més han estat poc encertats en atac. Gorriz, amb dues rematades de cap que han marxat fora, continua negat amb el gol. Àlex Fernández ho ha provat de fora a l'àrea, però el porter Toni ha impedit el gol. L'última oportunitat dels de Rodríguez ha arribat en temps afegit, però Belillas ha rematat fora una mil·limètrica centrada de Xavi Arnau ens ha faltat l'efectivitat potser que, que portem dues jornades que, que ens està faltant. El dia que Alberto li entri un farà 15. O sigui, no tinc cap dubte. El dia que Rai jo senti còmode i també faci aquest, aquest gol, estarà a Belilles quan li surti aquest 1 contra u que, que, que avui surt 15 minuts i els prova a mil i un, o sigui, que és el que volíem, aquesta situació de desborde de cap dintre per treure copets i li surtin, doncs esperarem que també li entrin. O sigui, que penso que, que matèria i pólvora n'hi ha. Que està una mica mullada, sí, però bueno, uh, tota la meva confiança en, en aquests jugadors de dalt. L'empat no és gens positiu per a les aspiracions del Terrassa, i més en una jornada on els dos primers classificats, per Alada i Olot, havien ensopegat. Surt dels llocs de play-off, ja que el Sant Andreu ocupa ara la quarta posició i cau a la cinquena plaça amb 12 punts. Diumenge, els agarencs visiten el líder, el Pere Alada. Continuem amb més futbol, derrota del Cerdanyola i ja va la tercera consecutiva davant el Vilafranca per 1 a 3. Els visitants s'han avançat ràpidament i han tingut les millors ocasions durant el primer temps. A la segona part, els sardanyolins han retallat distàncies, però sense èxit. El Vilafranca suma 3 punts d'or a les fontetes després de superar el Sardanyola per un gol a 3. S'han avançat ràpidament els de Vilafranca amb un gol de Josep Díez, que ha rematat sol un córner en el segon pal. En el primer temps, les millors ocasions han estat visitants davant un Sardanyola inoperant en atac. En el segon, la sortida del Hagi ha donat més presència en atac als sardanyolins, però ha estat Adai qui ha marcat el segon gol pel Vilafranca, que deixava molt tocat el conjunt local. El Hagi ha donat emoció retallant distàncies pel Sardanyola amb un cop de cap que tornava a ficar els de Toni Carrich en el partit. Els locals han buscat l'empat, però en una contra, Òscar ha sentenciat fent el tercer i donant els tres punts al Vilafranca. He pogut agafar alguna contra que hem resolt malament i ells, doncs, a còpia de que és un molt bon equip, doncs, també has de saber patir per, per treure els punts i més en un camp com aquest. Nosaltres no estem bé, se'ns junten moltes coses, a la baixa de l'Aitor doncs, és una baixa llarga, l'expulsió de Víctor Durant també ens a va molt, estem molt, molt marmats. Bueno, la, el, el, capritxo, el, que és el capritxo del futbol és que amb aquesta situació doncs ara estem en un mal moment, portem tres derrotes seguides. Tercera derrota consecutiva del Cerdanyola i el Vilafranca que es col·loca a segon en 16 punts. Parlem ara d'hoquei herba masculí. L'Atlètic ha mostrat el seu caràcter guanyador contra el Club de Campo, guanyant els madrilenys per 4 a 3. Els de Dani Martín han remuntat tres cops un marcador en contra. En canvi, derrota de la gara davant del Polo per 2 a 0 i empat a 1 del Club Deportiu Terrassa amb el tenis. L'Atlètic continua comptant per victòries als seus partits a la Lliga. Aquest diumenge ha derrotat 4-3 al Club de Campo, un dels aspirants al títol, remuntant tres cops un marcador en contra. Un bon símptoma de cara al debut dels de Dani Martín a la primera ronda de l'Eurohockey League aquest proper dissabte. Els madrilenys s'han avançat als sis minuts, quan Ignacio Abajo ha superat Pere Autonell. L'Atlètic ha buscat la porteria contrària amb insistència, però no ha aconseguit marcar fins a la darrera acció del primer quart. Ha estat en un penal córner transformat per Ignasi Torres. El club de campo, però, ha estat més efectiu i marxaria el descans posant-se de nou per davant, quan Leandro Tolini ha transformat un penal córner. El partit ha continuat embogint a la represa i Marc Sallés, també de penal, ha fet el 2 a 2 al minut 38. El club de campo és un perill des del penal i Tolini s'ha encarregat de nou d'avançar el seu equip amb un gran llançament. L'Atlètic no s'ha enfonsat i ha capgirat el marcador en l'últim quart. En el minut 62, Albert Beltrán ha marcat de tir creuat i tres minuts més tard ha estat Jan Malgosa qui ha superat Borja Zumala Carregui en una gran acció personal. Sí, la verdad que yo a los jueves he dicho que la semana pasada contra el Junior, el último cuarto fue del Junior y nos descontrolamos muchísimo y que este último cuarto lo que les pedía es que todas las decisiones estuvieran tranquilas, con criterio, con lo que estamos trabajando. Y la verdad que en este sentido pues tenemos dos caras. La semana pasada fue una cara y esta ha sido otra cara y hemos conseguido remontar. Gracias, creo yo, a que los jugadores han sabido más o menos aplicar más con tranquilidad las cosas que querían aplicar. El Club Egara, per la seva banda, ha perdut per 2 a 0 amb el Polo, mentre que el Terrassa ha empatat a 1 a les Pedritxes davant el tenis de Santander. Al revés ha passat amb el partit disputat per Atlètic i Club de Campo, però en competició femenina. Les terrasenques han perdut a casa per 1 a 4. Les d'Andreu Enric han aguantat bé els dos primers quarts, però a poc a poc les madrilenyes han imposat el seu domini. El Club Gara ha empatat a un amb el Pozuelo, mentre que el Club Deportiu Terrassa ha caigut amb el Jolaceta per 2 a 1. L'Atlètic no ha tingut opcions contra el Club de Campo i ha sumat la segona derrota a la divisió d'honor femenina en caure per 1 a 4 cansales. El conjunt que dirigeix Andreu Enric ha aguantat bé la primera meitat davant d'un rival que aspira a fer-se amb el títol. Els dos equips han disposat d'ocasions per marcar en el primer quart, especialment en accions de penal Corner. però les porteres han estat encertades amb les seves intervencions. Les madrilenyes han anat imposant el seu domini a partir del segon quart i Maria López ha fet el 0 a 1 de penal Corner. Ana Barba, amb una rematada de revés, ha pogut equilibrar el partit per les groqui negres, però amb aquest mínim avantatge s'ha arribat al descans. El club de campo ha sentenciat a la represa. Tot i que Alicia Magaz ha fallat un stroke, una jugada espectacular de Rocío Sánchez, que s'ha desfet de tota rival que s'ha posat per davant, ha significat el 0 a 2. L'argentina Romina Lòzia ha pogut retallar distàncies per l'Atlètic abans d'iniciar-se un últim període definitiu. Bea Pérez, aprofitant un refús de Carrizó en un penal córner, ha fet el tercer. I Maria López, de penal, ha aconseguit el 0-4. Una acció de Georgina Terrés, en els últims segons, ha forçat un estrou que Ana Barba s'ha encarregat de transformar. Teníem un pla de joc que era una mica fet per elles, per aquest rival, i que sabíem que si ens funcionava aquest pla, doncs elles no estarien còmodes, els hi costaria fer el seu joc, i ho hem aconseguit. La primera part, jo penso que el han estat bastant nerviós, no, no acabava de trenar les jugades, i nosaltres, doncs bé, en defensa, hem anat aguantant el primer quart, el segon quart també, estàvem dins del partit, que que després hi ha un moment en aquests partits que el component físic també s'acaba notant, i aquí el tercer quart ja amb el 0-3, les noies han baixat una mica els braços, i llavors ja és pràcticament impossible. Per la seva banda, el Club Egar ha empatat a un amb el Pozuelo al Pla de Bonaire, mentre que el Club Deportiu Terrassa ha perdut 2-1 amb el Jolaceta. En canvi, les noies del júnior de Sant Cugat han guanyat per un gol a zero al Reial Societat de Sant Sebastià. Les jugadores de Joan Vidal sumen la segona victòria consecutiva i es posen líders empatades a punts amb el Club de Campo i la Complutense de Madrid. El femení del júnior suma la segona victòria en dos partits després de superar per un gol a zero la Reial Societat de Sant Sebastià. Després d'un primer temps sense gaires ocasions, el júnior ha trencat la igualtat mitjançant Paulín Brooks, que ha marcat aprofitant un penal corna. El gol ha despertat dos dos equips que han buscat més la porteria contrària. Primer el júnior amb ocasions per augmentar l'avantatge, i després la Reial Societat, que sobretot en els darrers minuts de l'últim quart ha posat setge a la porteria Sant Coatenca sense premi final. El primer quart penso que no ha estat del tot bo, ens ha, ens ha costat. Elles m'han agradat molt, eh, tot i la, el canvi que han tingut d'entrenador i de, i de jugadora, és un equip que m'ha agradat, però hem ajustat coses i les jugadores a partir de finals del primer quart ja han començat a fer el partit una mica que, que volien. I després ha sortit bé, hem generat ocasions, podíem haver rematat, però també hem acabat patint una miqueta en les dues jugades del final. La victòria deixa el júnior líder empatat a punts amb el Club de Campo i la Complutense de Madrid. La setmana que ve, les de Joan Vidal visiten el Jolaceta Basque. Les esglésies de Sant Pere han acollit avui una jornada d'art i patrimoni sobre el priorat de Santa Maria de Terrassa. S'han tractat temes com la transformació arquitectònica de l'antiga seu episcopal, així com les pintures i murals i retaules, sense oblidar el cicle pictòric de Tomàs Bequet. La seu dègara és una peça clau del patrimoni cultural català i universal. Un clar exemple d'això és la seva candidatura per convertir-se en patrimoni de la humanitat de la UNESCO. Per fer-ne encara més coneguda la seva importància i singularitat, les esglésies de Sant Pere han acollit aquest dilluns una nova jornada d'art i patrimoni. En aquesta tercera edició, amb la participació d'investigadors, acadèmics i experts de diversos àmbits, com l'arqueologia, l'arxivística i la història, s'ha estudiat el priorat de Santa Maria de Terrassa. El director de l'Arxiu Històric i Comarcal de Terrassa ha estat l'encarregat de parlar de la seva fundació en el marc de l'expansió de l'Orde de Sant Ruf a Catalunya. Joan Soler s'ha referit a aquest episodi com el pas previ a una profunda transformació i control de la manera de fer dels clergues, de la seva gestió del patrimoni i de les seves normes de convivència. I l'Església, que al final era la seu que acollia l'activitat espiritual i pastoral d'aquests clergues, no veia massa cosa, no? o es quedava poc. Llavors la reforma gregoriana sí que demana un, un canvi en la manera de fer els canonges, orientada orientada a controlar de manera molt més clara tot el que són els patrimonis econòmics. I, efectivament, a Terrassa, doncs aquest és el, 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 que acabarà, el que acabarà funcionant. Al llarg del dia s'han abordat temes com la transformació arquitectònica de l'antiga seu episcopal, la fundació del priorat agustinià, així com les pintures murals i retaules, sense oblidar l'excepcionalitat del cicle pictòric de Tomàs Beckett i les restauracions del monument. Sí, sí, dos, sí. El trio Camili i Keibar Ensemble són els guanyadors exequo del 12è Premi de Música de Cambra Montserrat a la Vedra, Premi BBVA de Música. La gala de lliurament dels premis s'ha fet aquest divendres al vespre al Centre Cultural de Terrassa. El primer premi, consistent en 16.000 euros com a retribució d'una gira de quatre concerts per tot Catalunya, serà repartit entre els dos guanyadors, el segon premi també s'ha repartit entre el trio Lorca i el trio Kauko Kaipu, que obtindran una gira de dos concerts cada grup. Aquest premi bienal compta amb dues modalitats. El premi al talent individual, que té com a objectiu potenciar la formació musical de joves músics i estudiants i ajudar-los en la seva projecció professional, i que es convoca anualment, i el Premi de Música de Cambra a Montserrat a la Vedra, que històricament l'obra social de Caixa Terrassa havia convocat en 11 edicions i que aquest any s'ha recuperat adaptant-lo als nous temps. El Premi està coorganitzat per la Fundació Antigues Caixes Catalanes, BBB a Caixa i Amics de les Arts i Joventuts Musicals de Terrassa. Però també compta amb la col·laboració de la Fundació Antiga Caixa Terrassa, el Centre Cultural, el Conservatori de Terrassa, l'Ajuntament, l'ESMUC i Joventuts Musicals de Catalunya. Més música, marxem ara fins a Sant Cugat, on aquest cap de setmana s'ha celebrat el festival Petits Camaleons, un certamen que ofereix diversos concerts adaptats a un públic infantil i familiar. La sisena edició ha finalitzat amb èxit 6.000 assistents i les entrades gairebé exaurides. Els assistents han pogut gaudir de grups com Sopa de Cabra o Macaco. Bon dia, molt petits, i també bon dia als malparits, eh? sisena edició del Festival Petits Camaleons ha tancat portes aquest diumenge després d'un cap de setmana pel qual han passat unes 6.000 persones i amb entrades gairebé exaurides. Malgrat l'afluència, per a l'organització del festival, ampliar l'espai no és, de moment, una prioritat, ja que l'objectiu principal és consolidar el model actual i seguir amb la mirada posada en els infants. Els nens són realment els protagonistes perquè estan a davant en tots els concerts i, i veu que els volums estan tots molt cuidats. No? Jo crec que l'esforç que hem de seguir fent és perquè això es mantingui realment. Artistes com Sopa de Cabra, Macaco i Ramon Miravet han pujat als diferents escenaris del festival i s'han enfrontat al repte de tocar per la canalla. Nens equivalen a algú molt natural, molt espontani, molt... Eh, in ells intueixen coses i van fent a mesura que van sentint les coses, no? I llavors això fa que, que els concerts tinguin una gràcia especial. Són, molt, és, són diferents a qualsevol. El Petits Camaleons tornarà l'any vinent al cap de setmana del 30 de setembre i 1 d'octubre. Ens acomiadem. Que acabin de passar una feliç tarda. Que vagi molt bé.